L'any vinent farà 40 anys de les primeres eleccions municipals democràtiques des de la República. Aquelles eleccions, les primeres que hi van haver després de la República, amb un govern de progrés, van transformar la realitat de la ciutat. Van servir per iniciar una nova etapa a Girona. Un cicle que a nivell institucional a la nostra ciutat ens ha portat governs encapçalats pel Partit Socialista de Catalunya i Convergència i Unió, representants del bipartidisme històric a Catalunya durant el règim del 78. Un règim que avui sobreviu en estat crític, com hem pogut comprovar els últims anys i del qual molts ens volem alliberar per assolir els anhels de llibertat i justícia social que les catalanes i els catalans, les gironines i els gironins ens mereixem. Les millores a la ciutat durant aquests 40 anys són innegables. La creació de molts serveis municipals, les infraestructures bàsiques dels barris, les obres de millora i de connexió entre diferents punts de la ciutat, la millora de la qualitat de vida en línies generals o el fet que Girona hagi esdevingut municipi referencial al nostre país són exemples que ho evidencien. Tanmateix, aquestes dècades han servit també per consolidar un model de ciutat que continua excloent en el seu dia a dia a milers de gironines i gironins. Una ciutat a doble ritme, entre allò que en diguem centre i allò que en diguem barris, entre aquells que fan grans negocis a partir de l'espai públic i aquells que treballen o busquen feina cada dia quan es desperten. L'Ajuntament ha restat massa tancat en si mateix, centralitzat i ha oblidat no només escoltar els veïns i veïnes, sinó també respondre a les necessitats que plantegen veïnats i barris a la nostra ciutat. Aquesta dinàmica s'ha accentuat en els últims 7 anys de govern de Convergència i Unió a la nostra ciutat, amb aliances, cal recordar-ho sempre, amb el PP, Ciutadans i el Partit dels Socialistes de Catalunya, que fins i tot ha ocupat durant un any i mig diverses regidories de govern. Convergència i Unió, ja sigui amb Puigdemont o Madrenes, deixant de banda el ridícul episodi de Ballesta, han entès la ciutat com una empresa que s'analitza únicament a partir d'uns comptes de resultats, com una marca que havia de prioritzar únicament la promoció de la imatge cap a l'exterior i han abandonat les polítiques per a aquells que fem la ciutat, independentment del nostre origen, gènere o orientació sexual. Ni el dret a l'habitatge, ni la reducció de les desigualtats, ni la cultura arrelada, ni el medi ambient, ni la salut, ni l'aposta per una educació pública i inclusiva han sigut polítiques municipals aquests últims anys. Tampoc la universitat i la seva enorme tasca de formació, innovació i recerca s'ha prioritzat en aquests últims anys en projectes estratègics de calat i que ens impliquin a tots. De fet, aquests projectes estratègics que necessita la nostra ciutat, més enllà del turisme i dels festivals, continuen encallats o pendents de fer. La ciutat, des de la sortida de Puigdemont, viu sense un projecte definit. Vivim, de fet, a batzegades a partir de festivals de cap de setmana al barri vell. I qui dia passa, any empeny. Paral·lelament, però, les entitats i col·lectius de Girona han anat creixent i visualitzant altres maneres de treballar pels drets socials, la cultura, la participació, l'educació o el medi ambient. Fa uns dies, les AMPAs i les AFAs del gironès es mobilitzaven perquè els menjadors escolars no siguin un negoci. Cada dilluns, la ciutadania es concentra en suport als presos i les preses polítiques. El 8 de març, el moviment feminista desbordava la ciutat amb una vaga general històrica. Entitats socials i de carrer continuen proposant alternatives al model econòmic i a les polítiques continuistes i poc atrevides d'aquest govern municipal en àmbits com l'habitatge, la pobresa energètica i els barris. I l'abril passat, més de 150 persones vinculades a cultura signaven un manifest on demanaven un gir en les polítiques culturals elitistes del govern convergent. Tot plegat, evidentment, sense oblidar l'experiència fundacional de l'1 d'octubre. Aquests moviments formen part d'una onada que existeix arreu de Catalunya i els països catalans. El nostre país viu amb certa efervescència popular i ganes d'acabar un cicle polític mobilitzador amb canvis concrets a nivell institucional, ja sigui al Parlament en forma de república o en el seu municipi amb transformacions reals. Propostes que han d'anar lligades a la paraula democràcia, al poder col·lectiu, a la capacitat de decidir entre totes i tots qui
quin ha de ser el camí en educació, sanitat, urbanisme, medi ambient, cultura o economia. Una economia que ha d'anar lligada al bé comú, sens dubte, d'acord amb l'objectiu compartit que tota proposta passi per l'igualtat entre dones i homes i la preservació d'un medi ambient que ha estat la gran lluita oblidada per l'actual equip de govern convergent. Només cal veure, i ara la Carol ens en parlava, les taxes de reciclatge, els problemes de mobilitat o com per exemple aquesta setmana, que és la de la natura, o avui mateix, que és el Dia Mundial del Medi Ambient, la ciutat en viu totalment d'esquenes. Ens cal, doncs, una proposta global que passi no només per fer efectiva la noble voluntat de crear un espai públic, la ciutat, que serveixi per cuidar-nos com a persones, com a col·lectiu, com a poble, perquè no només necessitem una ciutat que es pensi a partir de la voluntat de reequilibrar el dolor de les nostres experiències privades sorgides d'aquest món profundament injust. No només necessitem això, sinó que hem d'aspirar més. Hem d'aspirar a una ciutat que ajudi a crear les condicions perquè no funcionem a partir de la reacció a unes necessitats, sinó a partir de l'acció de les voluntats. En un article aquesta setmana, el filòsof madrileny Santiago Albarrico ens alertava que els moviments polítics no són una resposta necessària perquè representin a les víctimes d'un sistema injust, sinó que ho són en la mesura en què poden construir un nou món. Per això nosaltres entenem que les eleccions de l'any vinent són una oportunitat per demostrar que tenim un projecte i no pas únicament queixes, un projecte de drets i no pas un projecte de pureses. Deia Maria Aurèlia Capmany, de qui enguany se celebra el centenari del seu naixement, que havia viscut en un món prudent i ple de suspicàcies que no li agradava. Li agradava, afirmava, la gent decidida i rotunda i fins i tot amb mal gènit. Nosaltres, la CUP Crida per Girona, hem procurat exercir aquest paper de gent decidida i rotunda que a vegades també té mal gènit. Ho hem fet des de la nostra fundació a la ciutat fa més de 15 anys. Hem proposat, de fet, centenars d'iniciatives a nivell d'Ajuntament, però també hem participat de les propostes que venien i venen del carrer, perquè només, com bé ens deia en Carles, només amb un peu a cada costat de la plaça del Vi és possible una política honesta, transformadora i justa. I per això, a poc hem constituït una eina imprescindible en aquesta ciutat, com és la Unitat Popular Gironina. Un projecte que creiem, sincerament, que no ha tocat sostre. En un context de creixement de la voluntat d'alternatives, de canvis i de transformacions d'arrel al nostre entorn, de república democràtica, feminista i ecologista, ens fem nostra també aquella cita de Pedrodo, de qui també aquest 2018 celebrem 100 anys. Pedrodo ens deia: la derrota només desmoralitza aquells que no saben veure-la com un entrenament de cara a una victòria futura. Però deia també Pedrodo que no és qüestió d'entrenar-se durant tota la vida. Pensem que després d'algunes derrotes ha arribat el moment que l'esquerra que no renuncia, que busca la justícia social, que és valenta i que vol oferir un món sense desigualtats, lideri una proposta per a la ciutat de Girona de cara a les eleccions de 2019. Una iniciativa, i ho direm així de clar, que serveixi per canviar l'actual govern municipal anclat en la vella política, el conservadorisme i la única dinàmica de mercat. Per això, i prenent exemples de municipis com els de Badalona, Dolors, una abraçada ben forta des de Girona, Sabadell, Cerdanyola, Berga, Celrà o Vilademat, fem i farem l'esforç perseverant de plantejar un full de ruta que permeti que la veu, les necessitats i les propostes de la gent humil, treballadora i conscient, així com els barris, que són punt de trobada i vida de la ciutat, siguin els protagonistes de la nostra història a partir del maig vinent. Sabem que tots podem i podíem haver treballat amb més força perquè aquesta alternativa es visualitzés ja avui, un any abans de les eleccions. Però més enllà de les institucions s'ha fet feina i no ha sigut en va. Com dèiem, les propostes i les ganes que aquesta alternativa al govern convergent sigui una realitat són cada vegada més presents entre les nostres veïnes i els nostres veïns. En aquest sentit, com a CUP Crida per Girona, volem oferir tota la nostra experiència, força i coneixements
per treballar en aquesta alternativa en clau institucional que permeti que el maig vinent tinguem possibilitats de conformar un nou govern per a la ciutat en clau republicana, popular, democràtica i social. Un govern que nosaltres proposem a partir de 3 eixos fonamentals. La Girona republicana, les polítiques que posen la vida al centre i el govern de la gent i dels barris. Repeteixo, la Girona republicana, les polítiques que posen la vida al centre i el govern de la gent i dels barris. La manera d'arribar a aquest objectiu passarà, sens dubte, per molta feina. Una feina que haurem de combinar amb aliances prèvies a les eleccions i també després dels comicis. Una feina que no podrà oblidar mai que sense el carrer i la mobilització popular les institucions ens encasellen sense alternatives. Per això, la CUP Crida per Girona volem fer una crida a actors socials, polítics i veïnals d'aquesta ciutat a treballar conjuntament per traçar propostes dins i fora les institucions que siguin útils per a aquesta ciutat que molts ens imaginem diferent a l'espai segrestat al servei de pocs que tenim a l'actualitat. Així mateix, amb honestedat i generositat que són necessàries per qualsevol objectiu d'aquesta envergadura, la CUP Crida per Girona posem a disposició el nostre espai polític per conformar una candidatura d'esquerres, rupturista i transformadora el més àmplia possible que tingui capacitat de liderar una alternativa al govern convergent. Una candidatura on s'hi puguin agrupar sectors diversos i compromesos de la ciutat que tinguin clar que cal un gir en el timó de Girona. Que ens cal ara i aquí recuperar la millor de les tradicions d'esquerres que ha viscut la nostra ciutat, el bé comú i l'acció col·lectiva. En aquest sentit, plantegem que volem una Girona republicana, com he dit, que posi la vida al centre en les seves polítiques i tingui un govern de la gent i dels barris. 3 eixos que desgranarem breument, i si ens permeteu, amb la Laia. Per la meva part, en desgranaré un d'aquests, i ja per acabar, deixeu-me, doncs, fer un parell de comentaris sobre com entenem aquesta capitalitat republicana que entenem que ha de tenir Girona. Per un costat, la ciutat de Girona ha de continuar sent un pal de paller d'acompanyament del procés cap a la República Catalana, de la defensa dels drets col·lectius, de l'autodeterminació del poble català. Aquests darrers mesos, la majoria democràtica del ple municipal, com també el govern, s'ha mantingut fidel a l'1 d'octubre. Passi el que passi en les properes eleccions municipals, hem de procurar que això segueixi així. Ho devem a les desenes de milers de gironines i gironins que van participar al referèndum, que van defensar les urnes. Per això, aquest compromís ha de ser inqüestionable i treballarem perquè així sigui, també des de les associacions municipalistes i col·laborant en l'impuls d'una assemblea de càrrecs electes i d'un procés constituent. Així mateix, però, cal recordar que per assolir la república no en fem prou amb declaracions i símbols. Ho hem comprovat aquests últims mesos. República és llibertat i és també la recuperació de sobiranies per poder decidir junts el futur en àmbits estratègics com l'aigua, l'energia, la cultura o la terra. En aquest sentit, apostem per la municipalització de serveis com el de residus, la neteja de carrer i d'equipaments o l'aigua, així com per potenciar la proposta municipal en àmbits com la cultura o l'habitatge. Només així tindrem unes institucions fortes, capaces i apoderades per desenvolupar les polítiques republicanes imprescindibles. Polítiques que llavors no dependran, com fan ara, del gran capital privat que sempre dona a l'esquena als interessos de les majories socials d'aquest país. Finalment, volem reiterar que entenem l'Ajuntament com l'espai institucional comú des d'on col·lectivament decidir on hem de situar la Girona de l'any 2025. Per fer-ho, us volem garantir que donarem el millor de nosaltres mateixos. Ens hi deixarem la pell, talment com fan cada dia centenars de treballadores i treballadors municipals, a qui només ens queda agrair la seva dedicació i el seu compromís amb una ciutat que hem de tornar a la gent i als seus barris. Estem convençuts que ho podem fer. Estem convençudes que junts ho farem. Gràcies. El que ha fet
un repàs del context i us ha plantejat la proposta per la qual ens disposem a treballar i s'ha centrat sobretot en el primer dels eixos, la república. Jo ara intentaré desenvolupar els dos següents, la vida al centre i el govern de la gent i dels barris, acceptant que són eixos absolutament relacionats i entrellaçats. De fet, d'alguna manera podríem dir que són el què i el com del que desitgem i esperem d'un govern a la nostra ciutat. No pretenc amb la meva intervenció desenvolupar el programa electoral ni fer tampoc una anàlisi exhaustiu de les necessitats i les demandes per a la nostra ciutat, sinó que més aviat el que vull és apuntar algunes idees, algunes anàlisis, propostes que dibuixin ràpidament quin és aquest què i aquest com. Quan parlem de la vida al centre, estem parlant de persones, de ciutats i de polítiques pensades per totes les persones. Estem parlant, per tant, en primer lloc, d'equitat. D'una ciutat que rebi de cadascú segons les seves capacitats i que doni a cadascú segons les seves necessitats. Una ciutat, per tant, on la lluita contra la pobresa i la desigualtat han de ser claus. Era algun dels eixos que també ens dibuixava en Carles. Això és molt ampli, evidentment, però per posar només una pinzellada us parlaré d'habitatge. Intentaré posar això, alguns exemples d'aquelles coses que vaig comentar. El govern tripartit va deixar sobre la taula un pla d'habitatge a punt per aprovar. 7 anys de convergència no han permès aprovar ni aquest ni cap altre pla en aquesta matèria. Més enllà de tapar forats, gestionant únicament la urgència, evidentment també necessària, i encara amb una oficina d'habitatge saturada, en 2 mandats pràcticament no han posat cap proposta ni han fet cap política d'habitatge amb una mirada a mig o llarg termini. Des de la CUP entenem que disposar d'una llar digna és clau per començar a treballar qualsevol altre àmbit. I per això entenem que ens cal urgentment un pla local d'habitatge amb la dotació pressupostària corresponent i amb una mirada llarga, que inclogui les mesures ja previstes en l'estudi que tenim sobre la taula, un estudi contractat i pagat per l'Ajuntament, un estudi que ens va fer la cooperativa La Pau, un estudi que parla de mobilització del parc buit, però també amb mesures que ens permetin ampliar el parc públic d'habitatge a curt, mig i llarg termini. Això vol dir iniciar processos sancionadors i d'expropiació per garantir l'ús social de l'habitatge, tal com està previst en algunes de les lleis que tenim vigents actualment, però també alhora promoure cooperatives d'habitatge, com les que comentava en Carles, o també altres fórmules que ens permetin frenar l'especulació immobiliària que està fent ja una segona bombolla a la nostra ciutat. Tot plegat caldrà, evidentment, treballar amb les entitats i els agents claus en la matèria i en aquest cas tenim una taula pel dret a l'habitatge que ens ho ha de fer possible. Si parlem d'igualtat, evidentment també hem de parlar de polítiques d'acollida i antiracistes, també evidentment hem de parlar de feminisme i hem de parlar de diversitat funcional. No entraré en tots ells perquè és impossible avui fer-ho en aquesta conferència. Però sí que vull dir que mentre el feminisme s'apodera dels carrers, les propostes que ofereixen institucions com les de l'Ajuntament de Girona continuen com sempre. La nostra proposta de govern ha de passar necessàriament per augmentar els recursos destinats a la igualtat de gènere en polítiques que transformin mirades i que travessin totes les àrees de gestió municipal. Volem caminar segures, evidentment, per la nostra ciutat, però també volem compartir espais amb companys que es corresponsabilitzin i participin de la construcció de la igualtat real. Per tant, polítiques feministes que abordin, evidentment, la violència de gènere, però també que entenguin que s'ha d'atendre totes les àrees de gestió municipal. Posar la vida al centre vol dir també atendre les especificitats, també pel que fa a l'edat, i es comentava fa una estona. Per tant, necessitem polítiques per gent gran, necessitem polítiques per joves, necessitem polítiques específiques per infants, també, evidentment. Però finalment, si hi ha un àmbit clau també, quan parlem d'igualtat d'oportunitats, des d'una mirada de treball de fons, aquest és sens dubte l'educació. Tot i no ser una competència estrictament municipal, a Girona durant molts anys, s'ha entès que aquest era un eix bàsic per tenir una ciutat cohesionada.
l'aposta per la ciutat educadora o l'oferta de recursos educatius en són un bon exemple. Però el cert és que el govern actual s'ha limitat a polítiques de perdó també en aquest àmbit i no està abordant el repte amb majúscules que tenim sobre la taula, la segregació escolar. Totes les escoles han de ser un reflex de la diversitat existent a la nostra ciutat. Un espai on aprenguem a relacionar-nos i a conviure amb la diferència que evidentment és present a la nostra ciutat. En educació hem de fer ben real aquesta màxima que comentava fa un moment, de cadascú segons les seves capacitats i a cadascú segons les seves necessitats. I això implica desbordar els límits de l'escola i començar a pensar també en l'educació a temps complet. Una idea que evidentment complementa i reforça aquesta ciutat educadora que ja fa temps que treballem a Girona. I és des d'aquesta visió àmplia de l'educació que vull fer també un esment a l'esport de base i a la promoció de l'esport com a estratègia de salut, que entenem que han de ser els principals objectius de la política esportiva. Reconeixem i ens alegrem, evidentment, de l'èxit dels equips com l'Uni Girona o com el Girona de futbol, però és evident que no és aquí on hem d'insistir i on hem de destinar principalment els recursos municipals. Però quan parlem de vida al centre no podem pensar tampoc només en polítiques socials, que són algunes que he desgranat. Posar la vida al centre també exigeix parlar de medi ambient i sostenibilitat, com feia la Carla fa un moment. Parlar de vida vol dir pensar en ciutats més amables i respectuoses amb l'entorn i amb les persones que s'hi mouen. Un eix absolutament oblidat per l'actual govern. Ja hem comentat per doble el fet que avui sigui el Dia Internacional del Medi Ambient i en canvi la ciutat, l'Ajuntament actual ja hagi girat l'esquema. Una ciutat més amable i respectuosa vol dir, d'una banda, polítiques de mobilitat que segueixin la lògica de prioritats, de primer les persones, després les bicicletes, en tercer lloc el transport col·lectiu i per últim els vehicles motoritzats privats, amb l'objectiu evident de reduir la contaminació de l'aire i acústica. Una lògica que al seu torn exigeix un urbanisme que creï espais de relació, que doni importància a l'espai públic i que tingui en compte la diversitat funcional. El Pla de Mobilitat, aprovat fa uns anys, és un avenç evident en aquest sentit, però cal accelerar el seu desenvolupament apostant per les mesures que redueixin l'ús del vehicle motoritzat privat a la ciutat i alhora afrontar els nous reptes no previstos. Canviem ràpidament, les ciutats canvien i per tant hem d'adaptar contínuament les polítiques que fem a aquestes noves dinàmiques i noves necessitats. Un altre element clau per a una ciutat més sostenible és la gestió dels residus. El govern gironí es vanta de portar congressos sobre residus a la ciutat, però és incapaç de fer una aposta valenta de canvi com s'està fent a molts municipis i ciutats. No cal anar gaire lluny. El model actual ha arribat al seu sostre, ho comentava la Carol, tant a nivell de reducció de residus com de recollida selectiva. Per tant, és urgentíssim fer una proposta ferma d'extensió del sistema porta a porta que tot just s'ha aprovat tímidament a Sant Daniel. Cal que estenem models com el de porta a porta a tota la ciutat. El model productiu i comercial és també un altre àmbit clau que defineix i determina la ciutat a molts nivells. La mobilitat, l'urbanisme, el mercat laboral, la salut, els residus o l'economia ciutadana es troben condicionats per aquest model productiu i de comerç de la nostra ciutat. En els darrers anys, i en parlàvem fa uns dies al ple, hem vist com augmentaven els metres quadrats destinats a grans superfícies, mentre en canvi el petit comerç desapareixia dels nostres barris i el centre es transformava cada vegada més per atendre el turisme, oblidant en ocasions els gironins i gironines. Els projectes i propostes de protecció del petit comerç són clarament insuficients, han de ser-hi, sí, però no són suficients. I per tant, si no posem límits a les grans superfícies, no avançarem, no podrem realment posar en valor i atendre les necessitats del petit comerç.
Per això la nostra proposta passa per un model comercial sostenible, posant límits, sí, a les grans superfícies, però també promovent hàbits de consum conscient i responsable que facilitin i ajudin aquest petit comerç a sobreviure. De fet, en Carles ens parlava de l'exemple de l'economia social i cooperativa i ell fins i tot qüestionava si això realment havia transformat o havia suposat algun canvi a la ciutat. A mi em sap greu dir que és una més d'aquelles accions o aquelles propostes de façana, d'imatge, al que ens té acostumat aquest govern convergent. És una proposta que, a més, si no recordo malament, va ser incentivada per nosaltres mateixos, però que ha quedat realment amb això, amb una façana. I com aquesta, tantes altres. És evidentment el de l'economia social i cooperativa un eix imprescindible i que ha de definir també el model productiu que volem per a la nostra ciutat. Finalment, si alguna cosa caracteritza la vida humana és la cultura que educa, que ens ajuda a entendre, que ens fa pensar, que transforma i ens enriqueix de mil i una manera. Cultura i cultures, diverses com nosaltres. Cultura que ens interpel·la, que ens implica, que ens considera subjectes actius i ens fa partícips. La política cultural de la darrera dècada s'ha vist absolutament condicionada per l'objectiu de l'atracció turística i ha donat lloc a una aposta pels grans festivals i grans projectes mediàtics, però amb poc fons i nul·la coherència de conjunt. L'adquisició del Fons Santos Torroella sense un projecte museístic o la manca de projecte cultural per l'eternament pendent modern són bons exemples d'aquesta política de parador. Una política cultural que descuida la perifèria, ho comentava també l'Itas, i que arriba de manera molt diferent a la ciutadania, segons, evidentment, els barris, però també, i relacionat al mateix temps, segons la classe social. La nostra aposta cultural, per tant, parteix del diàleg permanent amb els agents artístics i culturals. La nostra proposta cultural entén la cultura com un element de transformació social i, per tant, prioritza la creació i la formació sense oblidar, evidentment, les necessitats d'exhibició. Fins aquí he apuntat algunes idees d'aquest anàlisi i proposta del que entenem que han de ser les polítiques d'un govern de canvi, un govern transformador. A partir d'alguns exemples, com us deia, sense voluntat de ser exhaustiva. He fet algunes pinzellades i segur que m'he descuidat coses, no m'ho tingueu en compte. En qualsevol cas, avui dia, però, ja no té sentit fer polítiques només per la ciutadania, sinó que cal fer-les també amb la ciutadania. Això en parlàvem també fa un moment. Tampoc té sentit fer política municipal des d'una mirada limitada al marc territorial del propi municipi i encara menys oblidant bona part d'aquest municipi. Per això ara em centraré en el com i intentaré també desgranar algunes idees del que hem anomenat aquest eix del govern de la gent i dels barris. Durant molts anys, la pràctica política institucional ha estat allunyada de la gent. Fa temps, però, que la ciutadania reclama més participació en la presa de decisions. És així com s'han anat introduint mecanismes i propostes de participació ciutadana, sobretot en la política municipal. Sovint, però, els governs han utilitzat aquests processos en interès propi, i molts dels que sou aquí segur que estareu d'acord amb mi. Ja sigui per frenar campanyes de mobilització ciutadana, en algunes ocasions, per dilatar decisions conflictives o per legitimar decisions ja preses. Aquesta també és una realitat en el nostre Ajuntament. Al mateix temps, les estructures de participació sovint han estat vistes com un perillós contrapoder. No era aquesta mirada que plantejava en Carles, de complicitat, ni molt menys. I sovint, més aviat al contrari del que deies, s'han intentat desactivar. Aquest és el cas del govern gironí, que, per exemple, malgrat el descontentament i les demandes de les entitats veïnals en relació al programa de pressupostos participats, ha estat incapaç, amb els anys que portem, de repensar la proposta des d'una anàlisi de les deficiències i fortaleses de l'actual model. Incapaç.
Des de la CUP Crida per Girona entenem que cal impulsar una estructura estable i organitzada de participació a partir dels consells sectorials, per una banda, i els consells de barri a nivell territorial, per l'altra banda. Una estructura que ha de vertebrar la participació ciutadana en la presa de decisions, tenint en compte les entitats, per tant sí, buscant aquestes complicitats, i que també ha de poder intervenir en tota la política municipal, començant pels pressupostos, i aquí dono la raó en l'ITAS, hem d'anar a qüestionar-ho i a poder decidir sobre tot, i per tant, començant pels pressupostos i acabant pels plans estratègics de cada àrea de govern. I tot això sense oblidar que el primer pas per una gestió democràtica és garantir el dret de vots de milers de gironins i gironines que avui el tenen vetat. Sense avançar per aquest camí, tampoc podem avançar en polítiques de participació, o no podem considerar-les del tot plenament, diguéssim, vigents. Els consells de barri han de ser també un element clau per trencar la política centralista que ha predominat a la nostra ciutat, n'hem parlat també, i que ens ha portat a haver de reivindicar que també els barris han d'estar al centre de la política municipal i que és des de la seva diversitat que mereixen ser tinguts en compte, tant en la gestió de la neteja viària com en la política cultural. D'un extrem a l'altre, totes les àrees de gestió han de tenir aquesta mirada. A aquestes alçades, per exemple, és inconcebible l'abandonament de plans territorials com el Pla Especial de la Devesa, el Pla Integral de Sant Narcís, el Pla Especial de les Pedreres o el Pla Integral de Girona Est. La descentralització de tota l'activitat política municipal i una política feta des de i per als barris són imprescindibles per transformar la nostra ciutat a partir de la riquesa de la seva diversitat. D'altra banda, Girona és i ha d'exercir de capital, i això requereix una mirada des de la seva alcaldia i de cadascuna de les àrees que superi els límits territorials. Girona, a més, forma part d'un entramat urbà que cada vegada més actua com un conjunt en àmbits tan diversos com l'urbanisme i la mobilitat, però també, evidentment, en temes com l'educació, la cultura o la gestió de serveis bàsics com l'aigua, per exemple. És des d'aquesta mirada que és incomprensible gestions com la del Trueta, en què el debat, lamentablement, per part de bona part dels grups municipals, s'ha centrat en l'objectiu de la seva ubicació en territori gironí, oblidant l'abast d'aquesta qüestió. Estem en el com, on hem destacat la necessitat d'avançar en polítiques de participació i de garantir la mirada descentralitzada. I hem insistit en que això s'ha d'estendre a tota la política municipal. M'agradaria posar-vos un exemple d'una àrea que sovint queda exclosa d'aquesta mirada, tant de la participació com d'aquesta mirada centralitzada sovint, i és la de seguretat. No m'hi estendré, però sí que vull dir que la nostra proposta, evidentment, requereix també un replantejament sense complexes del model policial. I això passa, sobretot, per avançar en aquest com del qual ara estàvem parlant. Finalment, l'ètica política i la dedicació han de ser la guia de qualsevol govern de canvi. Girona mereix una alcaldia dedicada al 100% a la ciutat i que lideri un grup, un equip cohesionat i en qui pugui confiar, i un projecte conjunt que derivi en polítiques coherents entre si. Sembla evident el que dic, però com que no és la realitat, crec que és important també destacar-ho. No cal fer evident que el llegat dels 3 darrers anys de mandat està molt lluny d'això. Per això, des de la CUP Crida per Girona, continuem compromesos amb el nostre codi ètic i volem traslladar-lo a la gestió municipal. Volem així dotar-nos de mecanismes d'autocontrol, però també facilitar el control democràtic de la gestió pública per part de la mateixa ciutadania. Pretenem així no només fer net amb gestions i actuacions irregulars i opaques del passat, també n'han sortit algunes,
sinó que també posar fi als privilegis del present i garantir d'aquesta manera el bon govern. I amb aquestes reflexions sobre el com, sobre el govern de la gent i dels barris, acabo aquesta intervenció. Recordant, això sí, que la proposta que volem continuar vestint amb generositat i amplitud de mires, en primer lloc, parteix del convenciment que també des dels municipis hem de construir i fer possible la república. En segon lloc, posa la vida al centre en polítiques socials, ambientals i culturals que arribin a tothom i atenguin la diversitat. I en tercer lloc, ho fa, tot això, a través d'una forma de governar que deixa enrere la vella política i que integra la transparència, la participació ciutadana i l'ètica política en tots els àmbits de gestió. És, doncs, des del convenciment que aquesta alternativa transformadora és possible que ens hem posat a treballar per construir-la. I des d'aquí avui volem fer una crida a totes les persones i agents que creguin en la necessitat d'aquest canvi a col·laborar i a implicar-se per fer-lo possible. Al mateix temps i amb aquest objectiu, posem tot l'engranatge de la CUP Crida per Girona a disposició per constituir una proposta oberta de programa i d'aliances, i si cal, de candidatura, per oferir a les gironines i als gironins un horitzó que passi per una Girona democràtica, popular i que prioritzi els eixos social, ambiental i participatiu en el seu dia a dia. Dit això, gràcies, moltes gràcies per la vostra presència, per acompanyar-nos en aquest inici o continuació de camí, depèn de com ho mirem, i en tot cas esperem retrobar-nos en aquest camí cap al canvi. Comptem amb vosaltres. Moltes gràcies.